Va a una casa ya, Presi, ahí te. Presi. Ui, per fi l'afició pot estar ben contenta. El Barça han pelat. Que bo que et baili en el mig coquelent. I un gol de Acomach, Marcelino en coll alt i Uria en el pèl blanc. 3-5 en Montjuïc ens hem clavat. Gerard com si estiguera en casa, claro. 3-5 inclús Capó ha ressuscitat. 3-5 i el jardiner hem sentenciat.